Precioses i preciosos, benvinguts amb el cor obert, al programa on us convidem a descobrir el món del creixement personal i l'espiritualitat. Soc la Isabel Moros Garcia i avui parlarem amb la Nica Jimeno Cubel sobre la mort. Hola Nica i gràcies per ser aquí amb el cor obert. Gràcies per convidar-me. Ets una terapeuta amb un llarg recorregut, professora i formadora de tècnica Alexander i de l'art de la respiració, terapeuta d'integració psicocorporal i Gestalt, a més de pre- i perinatal. També has estudiat indagació compassiva, teràpia de sistemes de família interna, teoria polivagal i tècniques de meditació. Uau. Uau! Nica, de petita vas patir asma? Aquella malaltia dius que et va servir? Com ho va fer? Bueno, ara al llarg dels anys m'he donat compte que ha estat com si fos el meu... la meva pregunta. Què fa això aquí? Per què m'estic ofegant? Què m'està passant? Al principi era un símptoma, no?, en el qual la mare afortunadament va fer moltes coses perquè aquest símptoma millorés, com per exemple fer-me vegetariana en aquell moment. Jo era l'única que menjava vegetarià a casa, amb fregues de farigola, bueno, moltes coses, no? Després també em va portar a fer piscina, exercici, i després van decidir anar-nos a Begues, en un lloc a la muntanya, perquè millorés el meu asma. Per altra banda, amb el temps m'he donat compte que sóc una persona empàtica, per això faig el que faig. I per tant, el meu pare era asmàtic i jo vaig empatitzar amb ell perquè m'agradava molt com em mirava. I vaig dir, uau! I evidentment, inconscientment, això deuria empatitzar amb tot, no? O sigui, no podia excloure res, vaig empatitzar amb tot. Què vols dir que t'agradava com et mirava? Això Que em mirava amb molt de carinyo, molt d'amor. Mirava una mirada dolça. I el teu creixement personal comença amb aquesta sintomatologia? Vale, o sigui, això comença a l'inici i es para als 12 anys. Dels 12 als 24 deixo de tenir asma, o sigui, desapareix, tot i que els metges ja deien, a la mare els van dir, pot ser que això s'aturi, però més endavant torni, i efectivament va ser així. Llavors va haver un temps que jo vaig estudiar, m'interessava molt la creativitat, la música, el teatre, fins que me'n vaig anar a Anglaterra a estudiar la tècnica Alexander, que d'alguna manera amb el temps m'he donat compte que vaig deixar el lloc conegut, no? I me'n vaig anar a un lloc que no coneixia, la llengua tampoc la coneixia, i em vaig endinsar en un viatge molt potent. I amb aquesta potència de viatge jo crec que em va venir una regressió de em falta alguna cosa, no? Tot això t'ho estic dient, però he anat veient, he anat com recapitulant tota la meva asma fins a arribar a ara, no? I he anat veient això, tota aquesta relació, no? Símptomes, la mare el que feia, empatitzar amb el pare, s'atura, me'n vaig a Londres i anar allà altre cop, però amb molta força. Llavors me'n vaig a Londres perquè m'encanta el cos, m'encanta, no?, tot el que jo sento amb la connexió amb el cos, i resulta que em ve l'asma. I esto? No sé, se suposa que això aniria bé, no? Doncs no. Per tant, se m'obre una altra porta i és, què és el que m'està passant? Com és que entrant amb el cos i millorant la postura, tot això em torna, no? I he anat indagant i he vist que la millora de la meva asma no és pas el treball corporal, tot i que això l'acompanya i dona espai, sinó aquesta manca de connexió que jo vaig sentir de petita amb la mare i tots els germans, no només jo, i aquesta tristesa reprimida. I aquesta tristesa era la que l'asma, o és la que l'asma, ara ja no tant, però ha com protegit aquesta tristesa. En el moment que jo, amb tot el treball personal
psicocorporal, tot el treball indagatiu més somàtic, he pogut notar que a l'acollir la tristesa, al retrobar la tristesa i poder-la sentir, acompanyada amb altres éssers humans o bé acompanyada amb alguna més gran, que seria tota l'atenció plena o la meditació, com vulguis dir. Jo dic el ser, però perquè s'entengui, el ser seria allò que no és tangible, allò que és més gran que jo i que sempre està, abans de néixer, a la meva existència i quan jo me'n vagi. Amén. Carai. Ui, això no ho tenia preparat, eh? No, es nota que ho has canalitzat. Als 22 anys has comentat que descobreixes la tècnica Alexander i te'n vas a Londres. Què t'ha portat? La tècnica Alexander el que m'ha portat bàsicament és una eina, uns principis que em porten al present, però no només al present com l'atenció plena, que també és el present, però sinó el present sentit. És a dir, el present amb una estructura corporal, amb un suport intern, en relació a la Terra i en relació a la gravetat i en relació als altres. I els principis d'aquesta tècnica són dos fonamentals, que són deixar de fer allò que interfereix la relació cap, coll i esquena, que aquesta relació, quan està dinàmica i està funcionant adequadament, és la que organitza les parts. Això inclou també la respiració. Quan aquest sistema de suport està dinàmic, ple, està responent a la gravetat i a la terra, la respiració té l'espai per poder deixar que el diafragma pugui moure's, fer el que estem fent ara, donar-me aquesta possibilitat de poder estar aquí i donar-me aquest espai per poder deixar anar i seguir parlant. Llavors, decideixes embarcar-te en fer anàlisi jungià, després d'estudiar la tècnica Alexander, amb la Natàlia Hildelson i l'Anna Ibáñez. Comentes que va ser tot un viatge. Parles d'explorar l'inconscient mitjançant els somnis, la imaginació activa i finalment l'apertura. Ens pots compartir això? Abans de fer l'anàlisi... just quan vaig iniciar l'anàlisi junguià amb la Natàlia Hildelson, psiquiatra i metge prenatal. Jo començo la relació amb el pare del meu fill i aquesta relació no funciona, no acaba de funcionar bé i ell havia fet anàlisi junguià i em va dir, vés a fer anàlisis, potser ens ajuda això, però no va acabar de funcionar, per incompatibilitats, per coses no resoltes per part d'ell, per part meva. I amb tot això neix el meu fill. I aquesta va ser la primera experiència real que jo vaig tenir a la meva vida, en el sentit que aquí comença el meu viatge personal, realment. I l'anàlisi junguià m'ajuda com si haguéssim a començar a establir aquest contacte amb el que no veig. I els somnis em donen aquestes parts que estan fragmentades en l'inconscient i tant la Natàlia com l'Anna em van ajudar moltíssim a poder recórrer aquest món de l'inconscient i poder començar a desvetllar-ho, no? Encara ara mateix, quan estic mirant els meus llibres de somnis, dic, ara entenc això que estava amb els meus germans, amb els meus amics, amb els meus pares. I, és un continu, no s'acaba mai, no? Però va ser un aprenentatge molt... que allà em vaig obrir cap a una dimensió que no coneixia. El 2009 comences la formació de Gestalt i emprens un seguit d'estudis que he nombrat a la teva presentació,
Què va caracteritzar aquesta etapa? L'etapa aquesta va ser important en el sentit de que amb l'anàlisi junguià jo vaig anar a un lloc més visionari, entre visionari i inconscient, i va haver un moment que em vaig necessitar alguna relacional, perquè vaig tenir un conflicte amb una persona, no? Aleshores no entenia per què, quina dificultat hi havia, no? I per tant vaig començar a fer teràpia Gestalt i la persona que vaig fer Gestalt em va dir: et aniria molt bé fer el grup. I vaig dir: grup? Ostres, ja no sóc només jo sola, és un grup. I em va venir molt de gust perquè dins del grup em vaig començar a veure a mi, no? Com em relacionava, no? Amb els altres, i va ser el tu. En allà comença a haver el tu. I va ser molt xulo, la veritat és que m'ho vaig passar molt bé. Perquè, bueno, en fi, la sexualitat, la relació, el contacte, en fi. Durant la pandèmia aprofites per realitzar més formacions. Aquesta vegada en línia sobre indagació compassiva i Internal Family Systems. Què vas aprendre fonamentalment d'aquestes modalitats? Aquestes dues modalitats vaig aprendre fonamentalment a no veure l'espai terapèutic com algo patològic, o la persona no veure-la de manera patològica. Seria això? S'entén això? Sí. Estem ja... Vols dir veure la persona sense etiquetes. Efectivament, sense etiquetes. Llavors, indagació compassiva seria com aquesta... O sigui, d'anar fent preguntes. No tenir una agenda de aquesta és l'etiqueta, això és el que li passa i llavors això és el que tenim que fer. No? Sinó, no sé res, estic aquí, la persona em porta què és el que vol, què li passa, i la indagació és anar a dintre, aviam què li passa i per què li passa. I fer una indagació com que el més important sigui aquesta part compassiva, és a dir, que amablement ens acompanyem. Amablement veiem el que ens passa. O sigui, que no ens jutgem, sinó, sobretot el terapeuta, en aquest cas jo. I això em va servir de molt. Després, la Internal Family Systems, el treball de famílies internes, és un salt, altre cop és un altre salt. I aquest salt és que el self, o el si mateix, o com vulguis dir-li, la part essencial d'un mateix, això que és més gran que les parts, és la que està dirigint a la sessió. Llavors, el que acostuma a sortir en una sessió terapèutica seria les parts. Aquelles parts que en el seu moment... aquestes parts que estan protegint a les parts exiliades, a la part exiliada, o sigui, el nen o la nena, no? I aquestes parts, d'alguna manera, són les que ens han de donar permís i pas, de manera consensuada, per entrar aquesta part exiliada, que ens digui quina és la seva necessitat per poder donar-li aquesta necessitat. I sempre apoyant que el si mateix de la persona és la que farà aquest treball. Moltes vegades a les sessions el que succeeix és si les parts estan molt activades i no hi ha cap si mateix que està sostenint res des de la persona, el que fa el terapeuta és fer un accés directe, que es diu. O sigui que d'alguna manera jo actuo com a el jo més gran per poder i demanar permís per poder entrar en una part i veure què és el que fa aquí, quant temps fa que està aquí, quina edat té, quina és la funció que està fent, a qui està protegint, què necessita perquè pugui baixar una mica l'activitat. Entrem en la matèria a la que dediquem avui al nostre programa. Sí. T'estàs especialitzant en l'acompanyament a la mort. No sé si seria especialitzant, sinó més aviat tinc interès. Encara soc un bebè amb això. Estic amb molta curiositat. I tot just has acabat la formació que estaves fent. Què és la mort, Nica? Quina bona pregunta. La mort
tal com jo la percebo, no existeix. El que sí que existeix és un procés de mort, és un procés del morir. I a vegades es confon. No és que morim, no és que hi ha un acte de morir, sinó que hi ha un procés en el qual el cos es desconnecta, es va desconnectant perquè ja és el moment i deixa de tenir les seves funcions vitals. Això a nivell biològic. Però si realment un ha fet el treball en vida, que dic jo, pot poder donar peu a que aquest procés de mort sigui conscient, sigui en consciència. Molt sovint aquest procés de mort ni la persona que s'està morint pot acompanyar, ni les persones que estan al voltant, ni metges, ni tot el servei sanitari, no? Tampoc. I per tant hi ha com una mena de com buit aquí. La teva mare va morir fa uns mesos. Va morir el mes d'abril, el 25 d'abril. Encara la sento. Va tenir totes les cares de tot l'arc iris, tots els colors. I vaig tenir l'honor d'acompanyar-la. I vaig poder veure tots aquests passos. Amb por, a vegades, amb presència, a vegades. I vaig veure l'important que era l'acompanyament, igual que quan neix una criatura, el suport, no? A l'acompanyament d'estar present en aquests dos moments tan importants, un a l'entrada d'aquesta existència i a la sortida. Vale? I aquesta entrada i sortida és un termini curt, suposant que la consciència és infinita i no té final, aquest espai és curt. Per tant, no? És com que són aquests dos espais sagrats, la vinguda i la nada, i la despedida. I llavors, si això es pot fer amb consciència, amb gratitud, acompanyant aquest moment tan important, no?, del que és per una persona. A part hi ha la part relacional com a filla, que és tot allò que ha quedat pendent, que tot allò que s'ha pogut dir en el seu moment. O sigui que en allà es concentren moltes coses, no?, en aquest procés, en aquest acompanyament. Però el que sí que puc dir és que és de veritat. És un moment de veritat, igual que el naixement del meu fill. Vols dir que sense realitat en aquell moment? En aquell moment és com una baixada de realitat. I aquesta baixada de realitat és, bàsicament, estar present amb el que està passant. No saps, no hi ha una agenda del que té que passar, el que tens que dir, perquè justament el que requereix és deixar anar. Que la persona s'ofegui, perquè és així com es desconnecta. Que la persona deixi de respirar, que la persona pugui fer el que vulgui en aquell moment, perquè aquesta és la seva manera de desconnectar les seves funcions vitals. I molt sovint el que succeeix és que el que fem és retenir. S'intervé per retenir-ho la vida, perquè no es mori, perquè aquesta persona continuïs també, no? Però en aquell moment és el moment de deixar anar i fer un acompanyament per acompanyar a un ser estimat com és la mare, no? Amb tot el que ha passat,
Però en aquell moment és la mare, és la que t'ha tingut en l'úter i a la que t'ha donat la vida humana, anem a posar-ho així. Per tant, requereix una despedida amb tots els honors i amb tota la por, amb tot, amb el que sigui en allà. I a partir d'aquí, vaig dir, aquí hi ha alguna cosa importantíssim. Hi ha alguna cosa molt, molt important i vull seguir indagant per aquí. Doncs seguim indagant. Et vaig a preguntar per què s'ha convertit en tabú la mort en la nostra societat? Perquè no en totes les civilitzacions ha sigut així. Què ha passat? Jo crec que, aviam, és un tema que... El que jo crec que ha passat és que estem desconnectats de qui som, de lo que som. No tenim com aquest espai trivial, no? De tribu, no? Que veiem com neixen, com moren les persones, sinó que cada un està individualitzat en el seu món productiu de fer les coses i de fer-les molt bé i de fer moltes, però quan arriba el moment que hi ha un moment que això s'acaba, que ja no és una qüestió de produir, és una qüestió de deixar anar, aleshores el que succeeix és que si tu no tens una pràctica o no tens una referència que tu vius en el teu dia a dia, fa molta por això, perquè és com la cesació de la vida. Estem preparats per això? Perquè jo el que sí que m'he donat compte és que amb un grup de gent, quan comences a parlar de la mort, tothom canvia el tema. I jo crec que és aquesta... que no tenim referències de la tribu. No tenim referències de... Igual que els naixements, no tenim referències, a no ser que estiguis en un part. Quan estàs en un part, uau, ja et dones compte del que és això, no? No queda més remei. Exacte. Doncs això, no queda més remei aquí i no queda més remei allà. Però això està com amagat a la vista de tots. Quanta gent no ha vist néixer una criatura? Però la majoria, no? Inclús els que hem parit, no? No ho hem vist, ho hem sentit. Però veure-ho és una altra cosa. No? Veure tot complet, no? La mare que està parint, com recollim, com neix el nen, tot plegat, això. No tenim aquesta experiència. I en l'amor, ni te digo, l'amor és com buf, no? Quina por, no? Fa por la mort, clar que fa por. És la por a lo desconegut, sens dubte. La pèrdua de control és claríssima. Exacte. Llavors, per què és important el dol davant la mort? El dol davant de la mort és important perquè seria com sentir, no? Sentir aquesta pèrdua relacional com humans i donar-nos aquest espai de poder com processar. Aquesta seria una cosa que aquest dematí m'estava dutxant i pensar, clar, si el més important és el procés, el que va succeint. I el dol és un procés, és a dir, no ve de cop, vas fent. No? Primer és, buf, no? El xoc de l'altre que se'n va allí. És un procés que al final s'ha acabat. No? I després... I el dol és el mateix, és com processar la vida d'aquesta persona i en relació a tu. Perquè normalment els dols són amb les persones estimades, no? I llavors és honorar la relació. Si hi ha dificultats amb la relació, el dol serà complicat. No? Si hi ha coses assuntos pendientes a la relació, serà més complicat. Per tant, un dol sentit té el seu procés, però el procés natural seria sentir la pèrdua. Honorar la vida de la persona, amb la persona que s'ha quedat. Sí, el que veig és que
de la mateixa manera que la persona que mor es deixa anar completament, tot l'àmbit, tot l'entorn es veu forçat a deixar anar, també. No? Mhm. Cadascú processa fins on pot aquest deixar anar. Exactament. Molt ben dit, Isabel. Moltes gràcies. Sí. Efectivament. I com no estem preparats per deixar anar, perquè ni tan sols les coses nostres, no? Aquestes parts, l'emocional que està pendent perquè la puguem acollir, aquestes creences que estan donant voltes, que estan sostenint i protegint aquestes emocions, no, tot això no ho deixem anar. Com deixarem anar? Com deixarem anar una persona, no? que estimem? O sigui, per tant, també el que jo puc relacionar és que, de fet, estem aprenent a morir tota la vida. Deixant anar el que no serveix, deixant anar aquesta impermanència, no? O sigui que tot canvia. Llavors, si això ho podem entendre, ho podem sentir, ho podem activar a la nostra vida quotidiana, acceptar els canvis, els petits canvis de cada dia, la mort serà un canvi més. I el dol serà un honor de sentir aquesta pèrdua. Però fem el que podem, Isabel. No? Tots som humans i arribem fins on arribem. Sí, personalment em reconec en el que estàs explicant i assisteixo cíclicament a processos de mort interior, on em sento en crisàlida. Llavors hi ha moments que em costa entendre què m'està passant, llavors reconec que estic en crisàlida vull dir com recollida, i a punt per un salt interior, que a vegades potser a fora no s'aprecia, i en canvi interiorment he deixat un aspecte de mi que li deia Isabel, i aquell aspecte ja no hi és, i apareix un altre aspecte de mi que és amb el que m'identifico en aquell moment, i que allò també serà transitori. I llavors aquesta sensació de que realment la vida i la mort són una única cosa, i què fa que ens costi viure-ho en aquesta última transició on deixes el cos físic. Exacte. Perquè m'adono que és una cosa profundament natural i alhora ens estem resistint a una cosa que és totalment natural. Exacte, sí, molt ben dit. I després, afegint del que estàs dient, Isabel, perquè a mi quan em parles també m'estimules, a mi. Vale? Llavors... Això és el que vull. Pues ho fas molt bé. Aleshores, i ella també. Aleshores, la cosa és, això que has dit, que deixar anar, no? Deixar anar, al final deixes anar el personatge. Al final, quan ja està, el teu viatge aquí humà ja està, deixes anar el teu personatge sencer. Per tant, què és el que queda? Quan el cos ja el veus mort, no hi ha res allà dintre. Només hi ha la carcassa. El que dona la vida se n'ha anat. I el que queda és la matèria. I veure això és impactant. Perquè dius, ostres, jo estic aquí, no? I estic aquí i dono per sentat de que jo sóc això. No, jo tinc un alè de vida, i aquest alè de vida és el que em dona la vida. Però jo no sóc aquesta mà. Tinc una funció amb aquesta mà, però jo no sóc això. Per això tot el procés de meditació, atenció plena, tot això, és arribar realment a tenir aquesta experiència. Poquet, no? Amb vislumbres, no? I dir, vale. I poder estar allà d'una manera plàcida i... Precisament és la pròxima pregunta, perquè tens un llarg bagatge com a meditadora. I estàs practicant a través de la Fundació Vidaia amb persones que es troben en procés oncològic. Ens expliques això una mica? Sí, en principi jo fa poquet que estic, o sigui, quan vaig fer la formació de acompanyament a la mort, acompanyament contemplatiu de la mort, amb l'aplicació, amb la plataforma Niracara, i en allà vaig conèixer una persona
que estava tot just obrint una fundació per l'acompanyament en processos del morir. I la manera en què ella ho ha dirigit és com començar a través dels hospitals amb tots els processos oncològics, de poder donar un espai de meditació perquè la gent pugui començar allà a tenir aquestes experiències de calmar la ment, no? Entrenant el cos. I llavors seria fer atenció plena amb els grups de la gent que vulgui venir. Jo a Can Ruti estic en un lloc on estan tots estan fent la quimio, tot l'espai. Llavors la gent, o bé que estan acompanyant els que estan fent quimio, o bé els que han acabat, poden entrar en el grupet de meditació, que és una hora. I d'entrada jo no he fet cap acompanyament. Estic simplement estant allà per si hi ha algú que vol aquest acompanyament. En qualsevol cas, jo pertanyo a la fundació i la fundació és la que està tot just creixent ara mateix, és la que s'encarregarà de veure qui pot acompanyar tal persona. Bueno, estem tot just amb això ara mateix. I com seria aquest acompanyament? Aquest acompanyament no hi ha... O sigui, aquest acompanyament és estar present. Sí, no hi ha, diguem, una cosa sistemàtica, sinó que vas fent a mesura que vas sentint. Bueno, nosaltres encara tenim que... La Laura vol fer formació per això. En qualsevol cas, la idea seria meditació, o sigui, seria com tenir aquest espai d'estar present, contemplatiu, al moment que està passant. O sigui, no hi ha que fer res, simplement és estar aviam el que necessita la persona. O sigui, que la presència seria el vehicle. La presència, que les emocions estiguin regulades quan estiguis davant de la persona, tant per la persona com per els que l'acompanyen. Que hi hagi una persona, una font, no sé, una antena regulada que pugui sostenir el moment present. Sí, perquè hi ha un moment a la mort, jo he viscut, recordo una persona, d'una gran agitació. Bé, és que no sabem el que passarà. En aquell moment la persona deixa anar i necessita millor estar agitada. I el que estem simplement és estar presents. No tenim que fer res, o sigui, és el mateix, no? Que parlem, no és fer un treball terapèutic. És simplement estar allà i donar suport i donar la benvinguda a allò que està passant. Si la persona s'enfada, si en l'últim moment diu me cago en todo, també, benvingut. Vale? Això no m'ha de passar a mi, també està benvingut. Tot. O sigui que és una equanimitat amb el que sigui que la persona necessiti en aquell moment. Amor incondicional. Efectivament. A finals d'octubre comences amb un projecte que has estat preparant. Sí. Ens en parles? Sí, el tinc recent, estic gestionant-ho, Estic... es diu SER, S.E.R, ser sostingut, ser escoltat i ser respirat. I llavors una mica aquí seria com tenir aquestes pràctiques integradores que ens donen aquesta experiència sentida de no fer. I a la vegada deixar-te ser sostinguda per aquesta terra, per els processos, o sigui, per tot el recolzament exterior i també per la nostra respiració. I llavors, quan dic ser sostingut seria que jo me n'adon que no estic com un bolet aquí, sinó que estic amb el terra, estic amb la gravetat, aquestes forces, estic amb el meu entorn, estic amb els éssers humans, no? I tot això és recolzament. Ara, si jo no puc estar amb això, o si no em dono compte d'això, sóc aquest bolet que necessito aguantar-me. I tu, com bé saps, Isabel, aquesta part d'aguantar-nos ve des de que naixem, no? Quan no hi ha aquest suport extern, d'aquest suport humà que ens acull, que ens dona la benvinguda i que ens sosté, els nens el que fem, no? O els nens el que fan,
en aquest cas jo m'incloc, no? És aguantar-se. Llavors, jo el que dono amb aquestes pràctiques, o amb aquesta experiència, amb aquest projecte, seria tenir aquesta experiència. Vale? Aquesta experiència la donen els principis de la tècnica Alexander, la respiració plena i les pràctiques contemplatives o d'atenció plena, bàsicament. Em resulta molt llaminera la proposta. I tant, ja. Per qui vulgui posar-se en contacte amb tu, Vale. on et poden trobar? Jo tinc Instagram, Nica Jimeno, i en principi jo tenia tota una web, perquè jo no he parlat de l'escola de formació, de tècnica Alexander, però bueno, en qualsevol cas, he estat 17 anys en una escola de formació, formant a professors de tècnica Alexander, tenia la meva escola, la meva web, i a la pandèmia vaig dir, ja. Fins aquí hem arribat. Fins aquí hem arribat, necessito estar amb mi, necessito donar-me suport i donar-me temps, i aquí hi va néixer aquest projecte. I estoy en ello, també és un procés. Llavors on et troben? Amb Instagram, Nica Jimeno, aquí. En realitat, a la pàgina de la PIP de l'Associació també, és veritat. de Terapeutes d'Integració Psicocorporal. També, exacte. Ara acabo de caure, Exacte. Vale, ja tenen el telèfon. I l'Associació de Tècnica Alexander també, allà també hi soc. Per qui es vulgui apuntar a aquest retir, no?, de finals d'octubre. Exacte. Val. Entre tants, com ens podries recomanar, has triat el llibre d'en Frank Ostaseski. Ostaseski. Ai, mira, Ostaseski, jo tinc aquí una I. Les 5 invitacions. De què parla aquest llibre? Aquest llibre parla de l'experiència d'ell d'estar en un hospici durant molts anys i acompanyar més de 1.000 persones a morir. I ell ha escrit aquest llibre de les coses més importants, de les lliçons del que ha après. Ara no recordo totes, però et diré dues que a mi em van... I el Frank el vaig tenir a la formació que vaig fer. Va estar amb nosaltres també. I ell diu una cosa molt important. I diu, una invitació és no esperis. És a dir, allò que tens pendent, allò que necessites dir, no esperis. Perquè la mort no diu quan vindrà. La mort ve en qualsevol moment i no sabem com, tampoc. Llavors una de les invitacions és aquesta, i l'altra invitació és no saber. Estar amb aquesta actitud de no saber i d'estar absolutament obert al que està passant. Hi ha més coses, però ara mateix no me'n recordo. Està parlant de la incertesa. Sí. Està oberta a la incertesa, que és la realitat. Efectivament. Llavors, el procés de morir, ell també parla com que cada un és únic. No hi ha una manera de morir. Tothom té la seva manera. I que tinguis una persona, o un grup de persones, o 2 persones, que simplement estiguin contemplant la teva manera d'anar-te'n, és com el gran regal de la vida. És curiós, aquesta semblança amb el naixement, que també no n'hi ha dos iguals. Que pots preparar-te moltes coses, llegir molt, però en el moment aquell surt el que surt i allà és la veritat. I el millor que podem fer és, com a mares, acceptar-ho y donar la benvinguda y obrir. Que me tienen que abrir, me abran. Que me tienen... Lo que sea. És igual. L'important en aquell moment és formar part del procés del que sigui que tingui que passar i es tingui que desplegar. Digues un moment a la teva vida on et recordis amb el cor obert. Quan vaig trencar aigües, el meu fill, el procés de naixement del meu fill, ell va néixer prematur i estava separada del pare. I estava sola a casa i vaig trencar aigües i vaig tenir un petit dol de que no podria tenir el nen a casa. Això va ser com deixar anar aquesta idea que tenia perfecta de tenir el nen a casa, i aquesta també la vaig deixar anar, i allà vaig començar simplement a deixar-me portar
també, no? Tot el procés de part ens ajuda, no? Com a dones, a poder estar amb el que sigui, amb allò, no? Amb el procés de naixement. I llavors vaig trucar-lo al pare i vaig dir, vull que hi siguis. I va venir, vam anar junts. I a l'Àxel, que així és com es diu el meu fill, a l'Eix, li vam dir Àxel com a Eix, va néixer. Va néixer en part natural i va ser, en aquell moment, no puc expressar molt bé el que sigui, sinó que estava absolutament entregada en aquell moment. No tenia por, no tenia... Estava com oberta i plenament confiada que tot aniria bé. Tot i que s'havia canviat el plan, però... Llavors, això va ser l'inici. L'Àxel va néixer amb un distrés respiratori i van tenir que portar-lo directament a la UCI, amb la qual allà va ser com... obert, no puc fer res més, no? Que està aquí, i el cos meu tremolava, m'imagino que són moltes dones les que tremolen quan acaben de parir, i hi ha molta solitud. I en allà, doncs, em vaig entregar al moment. L'únic que volia era estar al costat del meu fill i no ho vaig poder. El més important de tot això va ser que va estar 8 dies i de seguida em vaig recuperar de tot, o sigui, jo anava ja, o sigui, vaig sortir superràpid de l'hospital perquè no podia estar amb ell, tampoc em deixaven estar amb ell, no podia entrar, fins que vaig fer com una instància dient que me'n volien portar el meu fill, que me'l volien dur, que estava bé, que l'únic que necessitava era estar amb mi. I ho vaig aconseguir. Ole, tu. I em van dir... Perquè jo li volia dar amb el pit, i el pit arribava un moment que amb la màquina ja no em sortia. I el meu fill no mamava. I llavors jo és que me'l vull endur a casa, perquè allà sí que ho retomarem. I efectivament, vam anar, vam arribar a casa, i aleshores ja estava mamant. Quina heroïcitat, Mica. Felicitats. I vaig confiar plenament en la vida. Quina relació fas entre el naixement i la mort? Que no pots controlar, que no pots controlar-ho, encara que vulguis. No. I si controles és un patiment brutal. I jo sento que és el que jo vaig sentir amb les dues experiències que he tingut, que és com... És una acceptació total. I sigui pel que sigui, en el moment que el meu fill va néixer, doncs... I després, tota la part més instintiva, no?, d'emportar-me'l, de creure que realment ell mamaria i la meva llet començaria a sortir, i així va ser. Clar, això, confiar en la vida, no sé, potser és que tenia alguna ja innat en mi. Recordo que la mare em deia, cap problema, donaràs de mamar, és preciós, o sigui, jo no tenia cap, des de la mare no tenia cap mena d'input de que seria difícil o que seria molt dolorós, tot el contrari. I això també em va ajudar, jo li dono gràcies a la meva mare de donar-me aquestes informacions, que potser no eren potser fora de la realitat, però en qualsevol cosa em van ajudar molt. Nica, ara sentirem una música de la Sarah McLachlan, anomenada Blackbird. Si vols, la puc... Què diu aquesta cançó? Diu: Merla cantant en la mort de la nit. Agafa aquestes ales trencades
i aprèn a volar. Tota la teva vida has estat esperant que aquest moment arribés. Gràcies, Isabel. Into the light of the dark black night. Blackbird fly, blackbird fly, into the light of the dark black night. I aquest era el tema, preciós, molt a conjunt amb la convidada. Moltíssimes gràcies, Nica, per la teva saviesa, per aquest cor obert, que és un exemple vivent, per la teva joia també, que transmets, aquesta confiança en la vida, transcendint tot el que va passant. I ha sigut un honor tenir-te aquí amb nosaltres. Un plaer per mi, per obrir el cor amb tu. I bé, si voleu veure l'entrevista i també les anteriors, podeu visitar el meu canal de YouTube, que porta el meu nom i cognoms, Isabel Moros Garcia. I res més per avui. Us desitjo a totes i tots un cor ben obert. Singing in the dead of night. Take these broken wings and learn to fly all your life. You were only waiting for this moment to rise. You were only waiting for this moment to rise. You were only waiting for this moment